Benvinguts un dimarts més a aquesta tercera edició dels 5 cèntims de creació local que aquest any dediquem als arquitectes i a l'arquitectura. Acabàvem la setmana passada recordant a l'arquitecte Jordi Masgrau com una persona amb una gran estima per Banyoles, apassionat per la seva feina i que aconseguia fer les coses quotidianes de forma extraordinària. Avui tenim una sessió molt especial perquè, tal com va comentar l'alcalde el primer dia, parlarem d'en Jeroni Moner, un arquitecte del qual podem gaudir diàriament de la seva experiència, la seva saviesa, la seva professionalitat i el seu coneixement. I desgranarem la vida d'en Noni, que segueix treballant en projectes relacionats amb el patrimoni històric, arquitectònic i paisatgístic de la ciutat i que té un bagatge cultural, social i esportiu importantíssim a Banyoles amb 3 persones molt properes a ell, la Rosa Lluch, l'Arcadi Pla i en Josep Callís. Comprendreu també que per nosaltres, per la relació que hi tenim, ens faci molta il·lusió presentar-vos aquesta jornada i sobretot que ell ens hagi pogut acompanyar. Com sempre, abans de començar, en Pau ens farà una breu explicació de qui és en Noni, un relat que en aquest cas hem compartit amb ell. En Jeroni Moner i Codina va néixer a Barcelona el 30 de novembre del 1940. Fruit de la vinculació familiar amb Banyoles, va passar els estius de la seva infància ben a prop de l'Estany. És el mateix estany on uns anys més tard, a la piscina entre els Banys Nous i els Banys Vells d'en Paco Figueres, que comentàvem aquests dies, destacarà com a nedador i waterpolista a les files del Club Natació Banyoles, aconseguint 3 campionats d'Espanya i la participació en 3 Copes d'Europa de clubs. Amb la selecció estatal hi jugarà un total de 29 ocasions, tot i que tots els integrants són catalans, tal com em deia l'altre dia, destacant la seva participació al torneig de les 6 Nacions i els campionats d'Europa. Compagina la pràctica esportiva amb els estudis d'arquitectura que, com en Paco Figueres i Jordi Masgrau, comença a la Universitat de Barcelona, però que els acaba a la ja inaugurada Escola de la Zona Universitària de Pedralbes. El canvi d'ubicació consisteix en l'entrada d'una nova generació docent que facilita l'adequació de l'ensenyament a les exigències del moment. En el projecte final de carrera de Noni, una piscina amb vestidors, queda palès el canvi del llenguatge. Només fa falta recordar els projectes que ensenyàvem l'altre dia de Paco Figueres. I també la seva passió per l'esport. Acabats els estudis, haurà despatx professional amb els seus companys d'estudis, Gabriel Mora, Albert Illescas i Albert Illescas. De fet, segons m'ha explicat aquest matí, treballen junts ja des del 1964 i realitzen la seva primera obra a Badalona el 1965, encara com a estudiants. El 1971 s'estableix a Banyoles, on encara avui resideix, casat amb la Dolors Bramont. Els primers anys, però, se'ls passa entre Banyoles i Barcelona, on desenvolupa la tasca de professor a l'Escola d'Arquitectura. En aquestes fotos el veiem juntament amb Elias Torres i en Lluís Vilà preparant una exposició al vestíbul de l'escola. Amb Albert Illescas construeix la Casa Vilanova Collell, a la cantonada del passeig Mossèn Constans i al carrer Bertran Sansó. L'únic edifici catalogat del Docomomo, Comitè Internacional de Documentació i Conservació d'Edificis del Moviment Modern, a Banyoles. D'aquesta època també són la Casa Masgrau Joanola, al puig de la Font Podosa, la Casa Agustí Soler, al davant de l'Estany, prop dels Banys Vells, i la Casa d'Elmi Ros, a Osar, entre moltes d'altres. Les oficines i magatzems i també la galeria de mobles terrades en el carrer Mossèn Jacint Verdaguer, comunicant al carrer Divina Pastora, i els habitatges del carrer de la Rambla, que destaquen per les diferents i enginyoses solucions de les seves finestres i persianes basculants, així com per amagar, en el soterrani, un dels locals més alternatius i divertits del moment, l'Esquinçat, fet en col·laboració amb l'artista Lluís Güell. Amb aquest mateix ja va col·laborar, a més, organitzant diferents exposicions formant part del grup Presença 63, i que seria el precursor del grup TINU, sorgit el 1971, com a contrapunt cultural, artístic i alternatiu al Mundial d'Esquí Nàutic que es va disputar aquell mateix any a l'Estany, i que fins al 1973 va organitzar exposicions a la reformada Llotja del Tim.
També va formar part del grup TIM 2, que va diferenciar-se per una actitud més d'anàlisi, reflexió i crítica. Ambdós grups van sobrepassar les línies comarcals, convertint-se en una referència internacional. Aquí els veiem després d'una intervenció a Prades. Veiem en Noni, en Josep Riguera i en Lluís Güell. L'activisme cultural el porta a participar activament a la vida política i en tot allò que afecta l'urbanisme i l'estudi i defensa del patrimoni arquitectònic i paisatgístic. Per aquest motiu s'uneix als centres d'estudis comarcals des del 1977, essent el president des del 1994 fins al 2011. Va ser fundador i membre del Consell de Redacció de la revista local El Vagant, que aquests dies amb el Marc ens ha servit molt per buscar informació dels col·loquis que hem anat presentant. Juntament amb en Josep Riguera i amb l'avui present Arcadi Pla, investiga extensament l'arquitectura de la Masia Català. I a més, imagino que avui l'Arcadi ens en parlarà més detalladament. Aquesta foto és d'aquest matí en el seu estudi, que com veieu, hi ha molta cosa a explicar. També investiga l'arquitectura medieval i gòtica del Pla de l'Estany i de Banyoles, dirigint el pla especial del nucli antic d'aquesta barrera. No només investiga, sinó que també treballa en diferents intervencions del patrimoni arquitectònic, com per exemple la reforma de la Pia Almoina de Girona, també amb l'Arcadi Pla i amb Benet Cervera, la reforma de la Casa Coll a la placeta de la Font d'aquí Banyoles i diferents intervencions i ampliacions a la Pia Almoina, fins a l'avantprojecte de l'ampliació que es construirà properament. També fa el passeig de Fora Muralla de Girona. L'elecció de Banyoles com a subseu dels Jocs Olímpics de Barcelona obliga la ciutat a repensar i endreçar el front d'estany on es desenvoluparan les proves de rem. L'atractiu i l'optimisme del moment es canalitza en multitud de projectes de renovació no només de l'estany, sinó de l'urbanisme de la ciutat i dels seus equipaments. A la foto podem veure en Noni i en Pep Riguera amb en Rafael Moneo i l'arquitecte americà Peter Eisman, observant la maqueta de l'Hotel de la Draga que aquest darrer havia de construir. L'equip local, format per en Noni, en Pep i en Joaquim Figa, proposa una nova secció de la vora de l'estany, que inclourà un nou carril bici, jardins i enllumenat junt als històrics plataners del passeig. Aquí veiem com era abans de la reforma. En el moment d'urbanitzar-ho. I un detall de la lluminària que va dissenyar juntament amb en Pere Roca. També construeixen la pesquera Guardiola a la Draga i la nova pesquera de Mala Gelada, que servirà als jutges per a controlar la sortida de les proves de rem. I acabo amb dos equipaments culturals de la ciutat. El Teatre Municipal, fet en col·laboració amb en Lluís Pal, i l'estudi de l'Oriol Boigues, en Josep Martorell i en David Macai, i l'edifici que ens acull avui, l'Ateneu i l'Auditori de Banyoles. I ara sí que ja acabo amb aquesta cita del pròleg de Rafael Moneo en el llibre dels inventaris d'en Noni. Rafael Moneo és Premi Pritzker d'Arquitectura i va coincidir amb en Noni com a professor a l'Escola d'Arquitectura de Barcelona. A pesar de disponer de una obra tan extensa, Jerónimo Monet no cae en la indulgencia conciliatoria cuando sirve como profesional a sus vecinos. Muy al contrario, mantiene en todos los encargos un compromiso admirable con la arquitectura como hecho cultural. Hasta me atrevería a decir que hay en su obra un optimismo encomiable que le lleva a creer que la arquitectura es condición necesaria para una vida social saludable. Dando muestras de una consistencia notable, la persona de Jerónimo Monet disfruta de los mismos atributos que su arquitectura. Si su obra es amplia y diversa, su talante siempre es también libre y generoso, siempre dispuesto a dar una mano a todo colega joven que a él se le acerque. Gracias, Noni. Moltes gràcies, Pau. Ara sí, entrarem a buscar aquesta visió transversal de Noni amb una primera ronda d'intervencions. Començarem parlant dels aspectes més personals i familiars i ho farem amb la Rosa Lluc, a qui agraïm moltíssim que ens acompanyi després d'uns dies molt intensos. La Rosa Lluc Bramont és professora d'Història Medieval de la Universitat de Barcelona. És especialista en història dels remences i la història rural de les comarques gironines. És membre del Centre d'Estudis Comarcals de Banyoles i la filla de la Dolors Bramont, esposa d'en Noni.
Rosa, moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies, Josep. Bé, gràcies, bona nit a tots. Gràcies per deixar-me parlar d'aquest acte. I en Marc deia, no, venim d'uns dies molt intensos, però us haig de dir que he fet coses complicades a la vida, però jo crec que cap tan difícil com aquesta. Cap que em costa tant de fer, perquè com separes la persona del que t'han demanat parlar, perquè a més m'heu demanat parlar de la faceta personal del Noni, cosa que faré encantada, però que pel que estic veient aquí hi ha moltíssima gent que podria parlar també de la faceta personal del Noni. Perquè el Noni, els que el coneixeu tant o més igual, no cal que comparem, sabeu que una de les coses que el caracteritza és la generositat, i és el fet de donar-se a tothom i d'estar disposat sempre per tothom, ho deia Marc. I ara deixarem la part sentimental, perquè si no acabarem bé, o no acabaré jo bé, perquè a més és veritat que fa una gran alegria que no hi sigui aquí avui, perquè en alguns moments potser semblava que no hi seria i avui és aquí, vull dir que no seria aquí present. Ara que ningú pensi malament. I realment és un gran goig saber que avui som aquí i que em sap greu, Noni, perquè no veus tota la gent que estic veient jo. A molts els conec i a molts els que jo no conec els coneixes tu. I per tant vol dir que tens tota una sèrie de gent que està al teu costat i que t'envolta. A mi m'agradaria ara, per intentar també posar una mica de distància, fer una, no sé si s'ha de dir defensa de la paraula o una reivindicació, perquè tots tenim el nostre ofici, tots som corporatius, cadascú amb la seva feina, cadascú amb la seva feina és corporatiu, i el Noni és indubtablement un arquitecte, però jo, que soc professora d'història, i crec que no seria l'única que hi estaria d'acord, no podria deixar de dir que has fet una gran feina de coneixement històric, no només de Banyoles, sinó de tota la comarca i de terres de més enllà. I per tant, tot i el corporativisme que ens caracteritza i que creiem que només podem fer història des de les universitats o des dels grans centres de recerca, doncs el Noni és la prova que es pot fer història des d'allà on sigui, sempre i quan la vulguis fer bé i te l'estimis. I es nota molt també, en el seu cas, que treballa coses que s'estima, coses que vol conèixer. De fet, els que l'hem llegit o els que hem tingut sort d'escoltar-lo, que som molts de vosaltres, veureu que també al meu entendre, i potser alguns estareu d'acord, una de les altres coses que caracteritza el Noni és la passió. La passió per tot, passió per la vida, entre altres coses que ens està demostrant ara mateix. La passió per tot. I una mica aquesta sensació, i potser l'Arcadi en parlarà, i no ho sé, jo entenc així els seus estudis sobre la masia, no? És a dir, comences a treballar una masia i com pots tocar una masia si no saps que aquella casa té una història, que aquella casa té una vida. Perquè a més les masies, i les coneixem molt bé gràcies al Noni, gràcies a l'Arcadi, gràcies al James Riera també, però les masies es van fent a mesures que vivim i tots els que hi heu estat en una casa pagès sabeu que la casa està permanentment en construcció i per tant respon a unes necessitats molt clares d'aquella família i d'aquell moment precís en el qual es fan les obres. I per tant, per mi és voler entendre la casa per dins i per fora, no només l'estructura, sinó per la fet. I aquí ha sortit ara la imatge d'aquesta arquitectura de la ciutat, l'estudi de la masia, que segueix sent fonamental, suposo que pels arquitectes, però també pels historiadors, per tots els que ens dediquem a aquesta àmplia història rural. De fet, el tema dels masos, de les masies, als quals ens hem dedicat tota una sèrie de gent, des de la història, des de l'economia, però també des de l'arquitectura en aquest cas, ha estat un dels temes que ha seguit el Noni, no? És com un dels seus temes fixos, perquè va començar amb aquest estudi de la masia, perquè ha acabat, a més, amb un bon nombre de restauració i d'obres directament a algunes d'aquestes cases i per tant les coneix de manera interna. Jo crec que uns quants de nosaltres podem recordar que com a president del centre jo diria que es va empenyar, perquè l'altra característica del Noni és que és tossut, i suposo que aquí també hi estarem d'acord, tots uns quants, es van tossudir amb que havien de fer un col·loqui de tardor sobre la història del mas català, sobre el mas medieval, i van fer un col·loqui de tardor sobre el mas medieval que segueix sent la seva publicació referència, és a dir, per tots nosaltres segueix sent referència.
Ell, a més, hi va publicar un dels articles, però és que tot el concepte, tota la idea i tota la tossuderia va ser. De fet, al cap d'un o 2 anys se'n va fer un al Consejo Superior d'Investigacions Científiques, al CSIC, i el doctor Rigo va de reconèixer que el noi els havia passat la mà per la cara perquè havia fet el col·loqui abans que ells. De fet, sobre publicacions dels masos o de masies, sobretot de com serien aquests habitatges, de quan comencen a augmentar, és a dir, perquè a vegades tenim tendència a veure les cases com si fossin immòbils, no? En el moment en el qual, com demostra el noni, aquell mas passa a ser de 3 cossos, és que entre altres coses allà hi ha més diners. No només hi ha més gent, sinó que el que sobretot hi ha més diners. O quan fas la sala molt gran és perquè tu vols demostrar que tens la sala molt gran i per tant no és una cosa estàtica, sinó que aquell edifici està dins el món en el que s'està visquent. De fet, publicacions del noni, jo també recomanaria la Masia Catalana, aquesta de l'editorial Grau, que a més són coses que fan il·lusió, és a dir, que després al cap d'uns anys resulta que acabes publicant un article en el mateix lloc on el publica en noni, a mi són les coses que m'ha fet més il·lusió, és a dir, i cadascú té les seves coses, però és veritat, no? Imagineu-vos o poseu-vos en el meu lloc. I finalment fa que quan en Joaquim Maria Puigvert, professor de Girona, comença a estudiar tota l'obra d'en Danés, l'altre gran arquitecte que es va dedicar a la Masia i vol reeditar els llibres del Danés, doncs qui va buscar és el noni, perquè de fet és en Noni, o és en Jeroni Moner, perdó, qui més l'ajuda en aquest cas. Per mi és una de les crítiques, i per això n'he parlat tant, una perquè és un dels temes amb els que jo em sento còmode, parlar del món rural, parlar de pagesos, parlar de remences, parlar de masos. L'altra cosa és perquè ens lliga, sense venir per motius familiars, que també són uns altres motius que ens lliguen, però que sí que ens han permès altres coneixements. I un altre dels temes en els que en Noni em va iniciar i em va permetre participar és en el tema de la Farga de Banyoles. I és un tema que jo sé que a alguns els costa més, els costa menys. La Farga de Banyoles és, sens dubte, fos el que fos, això ho dic com a historiadora, com a professora de Barcelona, i per tant, després que em vinguin a demanar explicacions si calen aquí els senyors regidors. Però la Farga de Banyoles és, sens dubte, un dels edificis que cal conservar, que cal protegir, però tampoc cal que ens posem a discutir si és de ferro, si és de rama, el que és, ja ho trobarem, però sí que cal protegir. De fet, és una altra de les tossuderies, en diríem, pla positiu del noni, no? És a dir, aquesta farga, com funciona i per què ens interessa la farga, o per què sembla que li interessa la farga, o per què és impossible conèixer la Banyoles de l'època moderna si no tens clar que hi ha una farga que està donant tota una sèrie de riquesa en aquesta ciutat, aquesta Banyoles, que s'ha fet del noni, que Banyoles s'ha fet del noni i el noni s'ha fet de Banyoles, per molt que li donés la gana néixer en un altre lloc, perquè al final d'això es tracta. Tant li fa, si la farga és d'una cosa o és d'una altra, cal conservar-la, i aquí és veritat que la feina del noni és tossuda, és a dir, al llarg dels anys hem anat veient com és una de les seves cebes que ell no oblida. I jo t'he dit que seria molt breu, i seré molt breu, perquè em sembla que m'estic embrollant massa ja. Podria fer una sèrie de punts. Si coneixem en aquests moments la Banyoles que coneixem de l'època medieval i moderna, i aquí no crec que parli com a fillastre o que em traeixi el subconscient, és gràcies a la feina del noni. Gràcies a que ens ha demostrat, i si alguns de vosaltres heu tingut el plaer, i a vegades quan estava al centre Ofèlia, de posar-vos al mig de la plaça Major i que el noni comenci a explicar en aquesta casa abans hi havia aquest, i aquesta casa era així, i aquesta casa era així, i com ha fet tot el seguit de les cases del barri vell, gràcies a les transcripcions d'alguns cambreus de Banyoles que van fer el Víctor Farías, que va participar en Llistó també, i que van facilitar-li, és a dir, però com el noni ha anat reconstruint casa a casa, família a família, qui hi ha a cada casa. Jo d'arquitectura en sé molt poc, i tota l'arquitectura que sé li dec amb ell, però jo sí que entendria, o jo entenc, que la seva manera d'entendre l'arquitectura és que l'arquitectura no són pedres, sinó que són persones que viuen a les pedres, que l'important és estar bé a casa teva i saber on ets i per què ets on ets. I això és una mica el que ens ha demostrat en Banyoles, és a dir, qui ens interessa saber què hi havia a la placeta, què hi havia a la plaça, qui vivia aquí, qui vivia allà, com anaven
aquests recs. I l'altre, acabaré de seguida, i l'altre gran element del noni, que són recs, l'aigua de Banyoles, que és fonamental, que sabem que si no, no seríem aquí, i acabar amb les pesqueres, que és el que està treballant ara, i que està oferint-nos una vegada més tot el seu coneixement, perquè si us fixeu, a més, treballa a les pesqueres, però ho acaba de dir en Pau, és que n'ha fet de pesqueres, és a dir, és que les ha viscut per dins, les ha viscut per fora, les ha viscut per tot arreu. I té un gran coneixement de Banyoles, però en una concepció, diria, global, total de la història. És una altra manera de treballar, no és la dada per la dada, sinó és el coneixement general, que naturalment es fa extensiu al Pla de l'Estany, sobretot en tota l'època que va treballar amb la Catalunya romànica, i recordo, també James Riera, i recordo, anar a Medina Esglésies i sabent que tot aquest territori conforma un tot. Acabo, per mi el noni ho és tot, i suposo que això ha quedat clar, i si no ho tornaria a dir. És un curiós empadreït, diria jo, és un curiós amb la bona significació de la paraula curiosa, que necessita saber-ho tot abans de poder fer res. És curiós des de tots els punts de vista i és tossut. I és tossut, i això és molt positiu, perquè vol dir que tira endavant i que sap allà on va. Per mi és un dels darrers exemples del saber total, del saber complet, en aquests moments que tenim tendència a tancar-nos en un espai i a tancar-nos en un segle o a tancar-nos en un objecte d'estudi, el noni ens ha demostrat que cal saber de tot i que no cal saber de res. I ara un apunt personal, esclar, perquè si no, no hi seríem aquí, no? Què voleu que us digui? El noni el conec de tota la vida, però no és veritat que el conegui de tota la vida, però sí que el conec de tota la vida. Perquè, de fet, en noni era algú abans de ser el marit de la meva mare. De fet, ja el coneixíem abans de ser el marit de la meva mare. Jo sempre he dit que va ser un privilegi tenir el noni tan a prop. És, sens dubte, un honor haver compartit tant de la meva vida, de la nostra vida amb tu. Sobretot perquè els que el coneixeu, suposo que compartireu, que amb el noni pots comptar. I a més el noni no et diu res. A mi, i ara amb confiança, de les coses que em fan angúnies quan el noni em diu que m'equivoco, perquè si no li diu que t'equivoques és que t'has equivocat, perquè si no t'ho diria. O a mi com a mínim, si no, no m'ho diria. I sobretot jo al noni només li puc agrair profundament que m'ensenyés a saber que es podia viure d'una altra manera. I sobretot que hagi estat el millor avi que la meva filla podia tenir. Gràcies. Moltes gràcies, Rosa, per aquest relat tan emocionant. Després d'aquesta primera visió, continuarem amb un anàlisi més arquitectònic i ho farem amb el seu company i amic, Arcadi Pla, que aquests dies m'explicava la il·lusió que li feia aquesta xerrada. L'Arcadi és arquitecte i exerceix professionalment a Girona des del 1969. En despatx propi ha realitzat una gran quantitat de projectes reconeguts nacional i internacionalment. Finalista en diverses edicions dels Premis FAT, ha rebut el Premi Nacional de Patrimoni Cultural per la restauració de la Basílica de Montserrat, el Premi FAT del Jurat i de l'Opinió amb l'edifici d'habitatges de protecció oficial a Sant Ponç i el Premi Bona Plata per la restauració de la Farinera Teixidor de Girona, entre altres. Professor de projectes a l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona i a la Salle, ha estat jurat en diversos concursos, ponent en múltiples cursets i jornades universitàries i també ha realitzat conferències i comissariat d'exposicions arreu del món. Membre fundador d'Arquitectes per l'Arquitectura i acadèmic de la Real Acadèmia Catalana de Belles Arts Sant Jordi, ha col·laborat en la redacció de diversos llibres i articles. Estem molt satisfets que ens acompanyi aquest vespre. Fixeu-se que aquí jo he posat... Jo patia perquè potser ens repetirem, però m'agrada molt que ens repetim, perquè tinc la impressió que repetim amb la coincidència, no? Va dir, hauries de parlar de Noni, de l'arquitectura de Noni, i jo vaig pensar que jo parlar de l'arquitectura de Noni sense parlar de la interacció que hem tingut, del que jo he après d'ell, és impossible. I per tant,
Jo passaré una mica volant sobre l'arquitectura i parlaré de les coses tan importants que m'han passat al haver conegut i treballat per en Noni. De fet, es vam conèixer l'any 1970, no sé si te'n recordaràs, i em va caure molt bé. Jo espero que tu també. També hi havia una sèrie de coincidències, o sigui, estava a punt de casar-se amb la meva dona, per cert havia nascut aquí al carrer del Canal. La meva mare era de Can Mas Miquel d'Usall, vivia al carrer de la plaça dels Torers, quan es va conèixer amb el meu pare, i per tant, doncs, la meva relació amb Banyoles sempre ha estat d'una intensitat important. I per tant, us demano excuses una mica de no explayar-me pel tema de l'arquitectura, per bé que parlaré de les impressions que jo he tingut al veure algunes de les peces d'en Noni. Començaria per dir que en Noni és tot el que s'ha dit abans, generós, treballador, molt bon organitzador i per tant capaç de dirigir equips. Jo com que he estat en equip amb ell m'he sentit molt ben dirigit i hem compensat molt bé, diguéssim, la manera de ser que tenim cada un de nosaltres. Començaré parlant de l'arquitectura perquè la primera casa que em va ensenyar que havia fet és la casa aquesta de l'Esquinçat. I jo em vaig quedar absolutament... Jo acabava de sortir de la carrera i m'imagava les cases quadrades amb una coberta de 2 aigues de teula i de sobte veig una casa que té doble façana amb un moviment d'obertura i tancament especialíssim, sofisticat per l'època, doble façana, caixa d'ombres, i em vaig quedar francament impressionat. Aquesta casa és tan impressionant que alguns arquitectes joves d'ara fan aquest tipus d'arquitectura. O sigui, estem parlant de fa 50 anys. Per tant, imagineu-vos jo que, diguéssim, quan acabes la carrera, jo sempre dic, heu dit que dono classe, jo dono classe perquè no en sé prou i continuo estudiant. Doncs imagineu-vos el que seria quan jo tenia 24 anys. Bé, la segona casa que em va ensenyar és la casa de Vilanova Cunell, que em dóna la possibilitat que en Vilanova, en Xavier Vilanova, era cosí dels meus cosins, perquè jo tenia la tia Rosita Vilanova casada amb un Mas Miquel, i per tant en Xavier també era de família. I d'aquesta casa voldria destacar una qüestió. Les influències que hi havia internacionals aquí ja. Hi havia la influència del que s'estava fent a Anglaterra, la influència italiana. No només amb la formalització, sinó amb aconseguir una casa d'una riquesa volumètrica a partir d'una planta tan simple. O sigui, mires aquesta planta tan simple i si ho comparem amb la riquesa, diguéssim, de la seva volumetria, et dona l'autèntica mesura de la capacitat d'en Noni. Aquí encara hi havia l'Albert, però vaja, jo em sembla que el ser de Banyoles segur que vas parlar més amb en Xavier. Bé, doncs, això és el que em va impressionar, diguéssim, aquesta capacitat de ja de tenir mirades externes en el petit món que una persona té quan ha estudiat la carrera d'arquitectura. L'altra casa que també em va agradar molt és la Masgrau. Ha sortit ja aquí, i també ho agraeixo perquè en parlo molt poc, però una casa amb una parcel·la dificilíssima, lògicament que tenia unes vistes, té unes vistes estupendes, però solucionar-la amb una sola tramada i a més quan entres a dintre té una riquesa d'espai perquè té un espai continu tremendo, o sigui, sumar la senzillesa del plantejament amb la riquesa de la solució, això jo ja vaig veure que realment acabava de conèixer amb un arquitecte del qual aprendria molt. I així es va ser, o sigui, ens vam trobar en el Col·legi d'Arquitectes, una colla érem, el Col·legi d'Arquitectes érem, no sé, 20 o 25 arquitectes. I llavors
hi havia una desena que eren els joves. I els joves van venir amb molta força i van començar a muntar coses. En Noni estava a cultura, a mi m'havien fet secretari, en Tarrús estava a l'arxiu, etc. I vam començar a muntar el col·legi a la nostra manera, amb una mica de sorpresa per part de la gent gran que anaven allà a avisar i a emplenar els seus plans. Nosaltres anàvem a aprendre i sobretot es va canviar tot el procés de cultura. Això va fer que, per una sèrie de casualitats, el col·legi va comprar la Pia Almoina i havíem de ser més arquitectes, però al final vam quedar 3. I els 3 que vam quedar són aquests d'aquí, que són en Benet Cervera, en Pau Descansi, en Noni i jo. Estem aquí al Castell de Bellver. I he posat aquesta foto perquè fixeu-vos que el que parla, el que explica el que estem veient, és en Noni. I això és molt important, perquè, diguéssim, determina l'àmbit allà on hem d'aprendre coses. Després també es van parlar, també, però ell havia fet el guió del que havíem de parlar. I així va ser que, jovenets que érem, aquí hi ha aquesta fotografia, em fa gràcia que tots 3 fumant, en Benet, en Pipa, i en Noni, òbviament, i jo, també jo en aquella època també fumava, i ens trobem aquí amb un encàrrec que és l'encàrrec per la nostra vida, al Col·legi d'Arquitectes, a davant de les escoles de catedral, i llavors, amb un edifici interessantíssim, fet de trossos d'altres edificis, i vam anar buscant i vam trobar una solució molt radical, i ens la van deixar fer. Això vol dir que teníem una certa capacitat de convèncer a la gent, al trio. Ens enteníem molt bé. Vam fer el projecte en el meu despatx perquè jo era el de Girona, perquè en Benet estava entre Barcelona i Figueres i en Noni estava a Banyoles, lògicament. En Benet anava molt bé perquè sempre arribava una mica tard i llavors li explicava, mira, hem pensat això. Feia 20 minuts que discutíem, en Noni i jo. I sempre feia una pregunta que és importantíssima en arquitectura. Per què? I allò ens desmuntava bastant i ens tornava a posar a lloc. Aquí vam aprendre moltíssimes coses. I passo aquesta imatge, la imatge de la dreta, que és el dibuix del projecte, que malauradament els arquitectes es van arruïnar a principis dels anys 80 i no van acabar. Després hi han fet moltes obres, estan molt bé totes les obres que s'han fet, i aquí vam fer, diguéssim, aquest cos principal, que era un cos d'una radicalitat molt moderna, molt jove, molt jove. I aquí aquest dibuix el poso perquè és un dibuix que està fet a 6 mans i vam treballar tots 3. Si us hi fixeu, per exemple, les plantetes segur que són d'en Noni, perquè aquests arbustos rodons són d'en Noni. Hi ha altres coses com les pedres, que també són bastant d'en Noni. Podria tirar les ratlles llargues. I en Benet devia pintar sombres. Però és un plano fet a 6 mans. I al costat hi ha una fotografia de l'església, les Conxetes, quan van comprar aquest edifici a la segona meitat del segle XIX, van decidir fer una església. Van fer una església bastant senzilla, però la van fer en un dels espais importants, com veieu aquí aquests arbres que apareixen. I aquesta foto hi estem tots 3, o sigui, en Noni a mà dreta, en Benet a mà esquerra i jo que sóc el que tiro la foto. Estem tots 3 aquí. I aquí hi vam aprendre molt. Perquè aquest viatge que vam fer a Mallorca, vam anar a veure el Col·legi d'Arquitectes de Mallorca, que és un edifici meravellós, si aneu a Palma és dels edificis que cal veure, i allà vam veure que havíem comès una sèrie d'errors i nosaltres aquí vam decidir de no fer-los, seguint els aprenentatges del que hem vist, que vam anar a fer a Mallorca uns quants dies. Va venir també l'Assumpció Narbonso, la dona d'en Benet. Bé, segueixo. D'aquí vam fer el projecte, ens semblava importantíssim, i això és una cosa que vull destacar, que hem compartit molt amb en Noni, que és poder harmonitzar coses modernes amb coses velles. I van dir, les monges van fer aquesta porta d'entrada a l'església, la mantindrem, i la reixa la mantindrem. És que s'ha de tancar. Farem una porta que tanqui però que no toqui la paret. I aquesta porta que es veuen aquí, quan es tanca, són 2 correderes, es tanca i no toquem lo vell i lo nou. Un altre
punt de contacte entre nosaltres. I aquí vam fer aquest gran vestíbul supermodern que té tanta força que inclús les intervencions que s'hi han fet després, doncs mira, encara es manté. Perquè estava fet amb aquell ímpetu que teníem. Segueixo. També vam obrir un pati i aquí es veuen els arcs que vam recuperar. Alguns estaven per fer, 2, els altres 4, pràcticament les monges no sabien ni que existien. Els vam fer i després es van demanar de cobrir-ho i el vam cobrir seguint el mateix criteri formal i compositiu de la gran caixa. I en Noni, que llavors ja érem molt amics, diu, Arcadi, m'han encarregat una cosa al convent de Sant Domènec de Castelló d'Empúries. Diu, per què no ho fem junts? Vinga, fem-ho junts. També s'ha de dir que, gràcies a Déu, tots hem tingut bastanta feina després quan ens vam fer una mica més grans, però en aquella època, doncs sí, tot el que vingui. Aquest edifici estava molt malmès, en Noni va tenir el privilegi d'arreglar-lo posteriorment fent-hi el nou ajuntament i també vam fer una proposta radical. Quina proposta vam fer? En Noni i jo va ser col·locar aquesta espècie d'hivernacle d'entrada que ens permetís reproduir el tancament de tot el claustre de l'antic convent que havia estat destrossat. Ens semblava que era aquesta espècie de gran estructura, ens aguantava el sostre allà on se recolzava la tramada dels arcs i que donava una entrada d'una certa importància, marcant la importància del que havia de ser un edifici públic. Bé, després va venir la qüestió aquesta de les masies. O sigui, les masies ja vaig veure aquest dia amb el senyor Figueres que ja hi havia un seguiment per part dels arquitectes de Banyoles de les Masies i un dia en Noni m'ha dit, en Josep Riera i tots els arquitectes joves de Banyoles estem fent les masies, per què no vens a fer-ho nosaltres? Vaig dir, que bones en convides. I vaig apuntar. I vam començar a extendre l'anàlisi. I per què ho vam fer això? Per una sèrie de coincidències que van existir. Per exemple, l'arribada d'Aldo Rossi. L'Aldo Rossi va crear, diguéssim, un sentiment nou en els arquitectes que tots, quan havíem acabat la carrera i que érem joves, creiem que l'única arquitectura que es podia fer en el món era l'arquitectura moderna i que el passat hem de restaurar l'arquitectura moderna. I en Rossi va dir, no tanto, perquè l'arquitectura és tot un seguit. La història de l'arquitectura és un seguit, la continuïtat, el que parlaves abans, no? I això va provocar que hi hagués un congrés que jo no vaig assistir, que Noni i en Josep sí que hi van anar a Santiago, em sembla que era. I en aquest congrés es van trobar amb Aldo Rossi i es van trobar amb una sèrie de personatges curiosíssims que estaven preocupats per temes similars. És a dir, per veure què passava amb el que nosaltres sempre hem dit, mal dit, la gent mal diu perquè l'arquitectura popular. Jo crec que nosaltres creiem que l'arquitectura popular no existeix. L'arquitectura és arquitectura. Podem agafar un paleta, però les masies que tenen gran interès són fets per mestres d'obres que en sabien tant com si haguessin tingut, més que molts del títol d'arquitecte. I aquí vam conèixer, a través d'aquest grup curiós de suïssos, italians, etc., tot aquest grup dels que feien la revista del 2C Construcció de la Ciutat. I aquí hi havia en Carles Martí, arquitecte fantàstic i que per desgràcia ens ha deixat i ha estat bastant comut. I després hi havia, per exemple, en Salvador Tarragó, l'Antonio Armesto i tots els altres. Aquests ens trobàvem amb alguns a l'Escola d'Arquitectura, perquè en aquell temps jo vaig entrar a l'Escola d'Arquitectura més tard que en Noni, vaig entrar l'any 78. En Noni estava a la càtedra de Rafael Moneo, jo estava a la càtedra de Viaplana, i els anys que vam coincidir, perquè després em sembla que al 80 i pico tu vas deixar un temps o el que sigui, anàvem a Barcelona en cotxe. I un dia anàvem en cotxe d'un i un dia anàvem en cotxe l'altre. No cal que us expliqui la quantitat de problemes del món que vam solucionar en aquells viatges en cotxe. I a més, els vespres
dels dilluns ens trobàvem a la República amb en Benet, que tornava, i l'Assumpció, que tornàvem de Figueres i acabàvem d'arreglar el que ens quedava per arreglar la setmana. Ja ens preparàvem la setmana. Lògicament parlàvem d'arquitectura i de tot l'altre. Bé, arrel d'això ens van convèncer que nosaltres aquell temps no teníem feina, però ens sobrava algun dia. Llavors vam estipular que un dia a la setmana, que quan plovia, quan venia el bon temps, ens anàvem a fer aixecament de masies. Un dia a la setmana agafàvem el cotxe i vinga, què farem avui? Cap aquí, cap allà. Me'n recordo, jo tenia un cotxe, un 131, aquell cotxe va pujar fins als llocs més inversemblants de l'Alta Garrotxa, aixecant tota la cara, venim a aixecar el plano. I als estius també teníem l'assistència de la gent més jove que teníem en els despatxos o gent que s'apuntava per fer això. I aquí hi ha una altra qüestió que volia parlar, i aquesta és la portada del número de la revista, és un número doble. Es pot trobar a internet, hi ha PDFs de tot. I aquests dibuixos que dibuixàvem, un dibuix MPR, Moner, Riera, en el que vam aprendre moltíssim de la relació de l'arquitectura amb el paisatge. També s'ha de dir que en Noni donava paisatge, juntament amb l'Elias Torres de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, donava una assignatura tot curiosa, feia uns treballs estupendos amb els alumnes, i per tant, aquesta lectura de la masia no només com les coses que explicaves tu, però també en relació amb el paisatge, la col·locació de les peces, com es col·loquen les peces, com es col·loquen els afegits, tot això ho vam anar aprenent. I d'aquí, ara dic que no. No vol. No vol. Què se li ha de dir? Hi ha un ordinador central per però doncs això, anàvem i fins i tot algunes vegades venia la Maria Geli, ja està, ja funciona. Venia la Maria Geli i ens tirava fotos. I em sembla que aquestes dues fotos d'aquí, una amb una pallissa de la Vall de Bianya, que estem en Josep, lògicament, Josep i Noni eren els fundadors d'això, jo era el sobrevingut, però fixeu-vos que l'altre també és de Vall de Bianya, són 2 dies diferents, aquesta foto la havia dit la Maria o el Josep, no recordo ara, i per tant, diguéssim, aquest reflexionar sobre l'arquitectura, veient-ho, prenent mides i analitzant com estaven construïdes les coses, ens va ensenyar moltíssim, moltíssim, moltíssim. Va? Perdó, Jo... Aquest coneixement tan transversal, va arribar el moment, és un exemple que he posat, però tots tres, i els nostres, entre cometes, ajudants, vam acabar fent cases masieres. Tots tenim una sèrie de 4 o 5 cases, xaletets, xaletassos, com és aquest el cas, de cases masieres, cases amb coberta dels aigues, amb un eix central, amb una espècie de gran sala de convit central, i doncs, tant era l'obsessió que teníem. Bé, doncs seguim amb això. He posat precisament aquesta és una de les diverses cases que no n'hi té, potser inclús més interessant, però l'he anat picant d'allà on t'he trobat. Però aquest coneixement transversal ens va fer trobar molta amistat. Aquesta és una fotografia que vam aconseguir fer en la font de mossèn Cinto del Noguer de S'Agró, en el que segurament que coneixeu aquí, des de l'esquerra, en Xavier Geli, que és un parent meu, que també és arquitecte, el senyor Gaireda, del Noguer de S'Agró, i jo, el meu cunyat, en Vicent Silla, Coromina, que molts coneixeríeu, va ser alcalde de Serinyà, desaparegut fa poc també, i allà al costat tenim Antoni Bramont, que segur que té tantes anècdotes o més que nosaltres, perquè Antoni va ser la mà dreta d'en Noni, després encara ens explicarà una cosa, la Amadeu Fabra, llavors hi ha en Josep, al costat hi ha en Noni,
Després hi ha en Johnny Rodeja, arquitecte de Figueres, que estava pel despatx. Veig en Prats, en Quim Bernardell i en Pep Portella. Aquests penso que són banyolins il·lustres. O sigui, aquí guanyaven els banyolins, ja ho veieu, eh? Bé, següent. Un dels que vam conèixer era en Toshiaki Tange. En Toshiaki Tange va venir, és un arquitecte japonès, fa molts anys que viu a Barcelona, amb la Gabriel, la seva dona, que estava escrivint una guia d'arquitectura que ens la va regalar, jo tinc una còpia d'arquitectura pels japonesos, està escrit tot en japonès, no s'entén res, comença de la dreta cap a l'esquerra, ens la va regalar, i també va arribar per fer estudis de Gaudí. Però en Toshiaki ens van fer molt amics i aquestes fotos són de dues trobades que vam fer i una d'elles tenim en Noni, que és una cosa que us vull subratllar, ensenyant coses del paisatge de la comarca de Banyoles. Gràcies. O sigui, i per tant, amb aquests coneixements transversals ens va permetre... Mira que jo soc de família electrònica i... Per tant, quan en Toshiaki va dir tinc l'Arata Sasaki i la seva dona que volen venir a Girona, vinga, podes em convides. Mires, i aquí tens en Noni, que era el que explicava. No sé, podries fer en català, segurament, però tenim en Toshiaki Tange, l'Arata Sasaki, que després seria el Premi Pritzker, la Hiko Miyawaki, la seva dona, que es va morir no fa gaire, una gran escultora, si entreuen al Caixa Fòrum de Barcelona, hi ha unes escultures... I l'altre és en Shuichi Fujie, que és l'arquitecte que va fer el Palau Sant Jordi, perquè el Arata Sasaki ens va explicar que cada mes donava una volta al món. I d'aquesta volta al món passava 3 dies a Barcelona. Els altres 27 era el Shuichi Fujie i en Toshiaki, entre altres. I aquí aquesta foto m'agrada posar-la perquè l'Isosaki i la seva dona ens van dir que sí. Li vam ensenyar-lo del Col·legi d'Arquitectes i what do you mean about that? Està bé, anem bé. Després, aquesta és una trobada amb la colla suïssa italiana. Que tot això era en Noni, en Josep, i llavors ja també ja formava part de tot això. Per exemple, aquí tenim en Daniele Vitale, a l'esquerra, catedràtic del Politècnic de Milà. Jo em sembla que encara està en exercici, en Josep disfrutant de la trobada, la parella del metge és l'Heraldo Consolatio i la Marie Claude Beatrix, grans arquitectes de Zúrich, que vam estar amb ells, te'n recordes que ens van invitar, vam dormir a terra a casa seva i després vam anar a dalt del Ticino amb una casa del pare i vam estar allà i jo, com que conduïa el cotxe, em van deixar dormir al llit. Els altres dormien a terra. Després tenim la Doli i en Noni. Els altres dos eren amics de l'Heraldo i la Marie Claude. Tot això produïa un transversament d'idees perquè l'Heraldo estava fent un totxo així sobre l'arquitectura rural, la masia del Ticino. I per tant, en aquest coneixement hi havia aquesta perpètua interacció. Una altra cosa que em va tocar compartir amb en Noni, que és un privilegi, és que ens van encarregar el Pla del Barri Vell de Girona. El Pla del Barri Vell de Girona es va trucar a l'alcalde, en Quim Nadal, i va decidir que posar 2 arquitectes ja consolidats, una mica madurs. En Noni tenia 41 anys i jo 36, i hi haurà dos ajudants joves, Josep Fuses, que devia tenir, aquí em sembla que tenia 27, i en Tip Vieder, que tenia 28. O sigui, ens va fer molta il·lusió amb en Noni que nosaltres érem els consolidats, érem els arquitectes que ja teníem una certa prestància. D'aquí més, molt important, perquè també ens hi van passar moltes hores fent aquest plano, que no surt enter aquí, aquest plano que veieu a la dreta, aquí sí que hi havia la mà de tothom. Jo recordo haver fet algun pi. Tu, Noni, em sembla que alguna palmera havies fet també, perquè aquí teníem un equip de gent, aquest plano és enorme, és un plano. L'escala dels 500, tot el barri vell de Girona, enorme. I també, diguéssim, que tots aquests ensenyaments sobre el coneixement, el territori, la vegetació, el paisatge,
el vam poder fer aquí. I realment també vam aprendre. I després, com que anàvem a classes a Barcelona, en Noni estava a la càtedra d'en Moneo i allà tenia un dels seus professors, que era en Carles Ferreter, i jo anava amb els meus, al Via Plana. I en Carles ens va dir, tu, ha sortit un concurs a Torroella, ens hi hem de presentar. Nosaltres que som allà, Pau, tu que has fet més cultius, doncs presentem-se. Ens hi vam presentar i vam guanyar. Jo crec que vam guanyar, vam fer un edifici que ara està una mica modificat, però l'important que té aquest edifici és que no és un poliesportiu. És un poliesportiu al costat del Montgrí i per tant l'edifici té mímesis de certes coses, inclús hi ha una torre rodona, des de la qual es veuen les medes i al darrere de la grada és un passeig per mirar l'Empordà. O sigui, mires l'Empordà i entencs a Josep Pla. És un lloc magnífic precisament per això. O sigui, vam guanyar, el vam fer i cada vegada que ens hem trobat, aquesta és una fotografia, repeteixo, també torna a ser en el Col·legi d'Arquitectes de Girona d'un dia que en Carles havia vingut a donar una conferència. I, diguéssim, el Noni ha de maduresa amb les obres de major envergadura i importància. No els hi he posat totes, però sí que, per exemple, aquest aparcament del Trueta. Fixeu-vos vosaltres, tots els pàrquings públics que s'han fet d'una certa dimensió és una nau industrial. En Noni va fer un edifici que corresponia, diguéssim, amb un nivell d'arquitectura que no se li espera en un aparcament. I això és el que voldria subratllar. Ja s'ha parlat del parc de darrere muralla, que va fer amb en Pep Sasurca, que també va explicar que s'ho havien passat molt bé fent-ho. I aquesta fotografia de la casa de la qual se n'ha parlat abans, trobo que reuneix una mica les coses que li interessen a en Noni. Viure. Tenir un lloc allà on puguis descansar i sobretot la cultura, els llibres i la llar de foc. Me'n recordo quan venia a treballar amb tu allà a l'Abat Bonito, sempre hi havia la llar de foc encesa, i les banquetes allà mig fer. I jo trobo que aquest espai el vas fer per tu, punyetero, utilitzava l'altre. I ja ha estat dit també, a mi m'agrada aquest planet perquè és molt d'en Noni, perquè a cada racó apunta, aquí s'ha de mirar això, aquesta és l'alineació d'això, aquests arbres d'aquí no me'ls toqueu, aquest és el vial que... És a dir, és una cosa que, per exemple, sempre parlem molt ara, perquè que tot va amb l'ordinador, va tan de pressa que no hi ha temps de pensar, i sempre diem, fem les coses una mica a mà, perquè a mà va més a poc. I això, l'ensenyament, lògicament les pesqueres, magnífiques, totes dos. Una altra qüestió que en Noni sempre m'ha meravellat és la capacitat d'harmonitzar vell i nou. Això, diguéssim, que seria la influència escarpiana, els italians. Lògicament l'Escarpa ens ha representat molt, però jo voldria dir que en Noni, quan actua amb aquest respecte per la peça o per l'espai, aquesta és l'escala de Castelló d'Empúries, tornem allà mateix, i col·loca les seves peces modernes, les col·loca amb una autonomia pròpia cada una d'elles. És a dir, podries veure el nou sense el vell i el vell sense el nou. I això és molt difícil de fer, perquè normalment s'hi veu cada desastre intentant unificar sense harmonia les coses, i això també en Noni ho tenia i ens ho va ensenyar. Me'n recordo la primera vegada que vaig anar a la llotja del TIC, un dia d'aquells que feien coses, al principi havia vingut alguna vegada, vaig veure aquest passamà i vaig dir, ostres, a partir d'ara vaig de copiar aquest passamà. I per això te'l poso d'aquí. I després, la capacitat de fer una casa amb discreció. És a dir, aquesta operació de restaurar una casa antiga i no començar fent planos. Perquè està clar, en el fons, la vida és molt llarga, però l'arquitectura, en ciutats com Banyoles o Girona, pot estar aquí des del segle XIII i per tant no hi ha nosaltres a arreglar. Per tant, treballar en moderació amb aquest tipus de context és molt important. I la quantitat d'obres que ha fet de Banyoles, jo ja, mira, estem en un espai
fet d'ell. He posat aquest perquè és un tema dificilíssim. Què fas aquí amb aquesta rotonda que existia aquí a la plaça Sant Pere? Doncs fa una qüestió contundent, primant una manera de travessar-la i per tant crea, diguéssim, un paisatge per al que l'ha de creuar. I he posat aquesta foto perquè amb el cuento aquest dels suïssos i de més viatjaven. Vam viatjar bastant i acabo. I aquí hi havia en Lluís Pau que se'ns va apuntar en un viatge que vam fer a Suïssa, en aquest viatge que comentàvem. Lògicament hem d'anar a Ginebra, però despistem-nos una mica, són 180 quilòmetres d'anar, 180 de tornar, hem d'anar a la Toret. Per anar a la Toret, allà, sobre les reverències, lògicament en Noni ens estava explicant la presència del volum de l'església. I aquí, un altre viatge que vam fer l'any 1982, perdoneu-me llargo, ja acabo, l'any 82 vam decidir fer un viatge als Estats Units, en Josep, Noni, jo i l'Eduard Bru, que després seria un director de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona. Vam classes junts, ell i jo. I resulta que en Moneo llavors estava de catedràtic a Princeton. I li van dir, mira, irem a Filadèlfia. I va dir, hombre, vull Filadèlfia, com un tren, i vengo. I va agafar el tren, va venir i ens va ensenyar, vam anar a veure tota l'arquitectura de Filadèlfia amb ell, entre ells aquesta la casa Esserik. Us ho dic perquè en aquesta fotografia i en la que ve es demostra l'apreci que Noni tots li tenim, però que li tenia i li té en Rafa Moneo. O sigui, en Rafa Moneo va estar tot el dia per ell. A més, ens va invitar en el menjador il·lustre allà de esto está lleno de premios Nobel. Vam anar allà a dinar, va ser un dinar extraordinari, i he trobat aquesta foto fantàstica que us passo. Si us hi fixeu, en Moneo agafa en Noni del bracet i li està explicant amb ell. Els altres estem aquí, jo estic a la foto, em soc el que la diu. Però en Moneo li està explicant com si li expliqués en el seu germà el que està veient, amb una proximitat que, més que definir amb Moneo, el premi Pritzker, defineix amb Noni. I un altre viatge que vam fer divertidíssim, vam anar a Suècia i Finlàndia, aquesta emoció que vam sentir quan vam estar en el despatx de l'Alvar Aalto, que havia mort un any abans de ser-hi nosaltres, que vam poder saludar, però estem aquí amb en Martín, amb l'arquitecte Mikko Merklin, que estava fent l'òpera d'Essen, llavors entrant aquí ens va provocar una sensació d'absoluta religiositat gairebé. I també vam anar aquí, tinc aquesta foto que em fa molta gràcia, perquè aquesta casa és la casa experimental de Murat Sala de l'Alvar Aalto. I veure que l'Alvar Aalto, que aquí ja era un arquitecte consagrat, perquè és una casa dels anys 50, que està buscant maneres de representar materials. Dius, aquest tio no en sabia prou encara estudiava. És a dir, que la repetició de trobar-nos amb aquestes situacions es anava molt bé. I acabo amb aquesta fotografia, que és una mica el que desitgem tots, i en Noni, que el tenim aquí a la mà dreta, disfrutant del sol de Finlàndia, penso que era al final de l'agost, voltats d'una obra mestra, que és el campus del Teniemi. En Noni ens ha ensenyat sempre, com també els que abans han parlat de mi, que jo, doncs que ho ha fet seguir tot i espereu que ho continuïs fent seguir tot. La feina i el gaudir de l'existència, de l'amistat. I per tant, només me queda una sola fotografia, que és repetir l'aplaudiment que et van fer el dia que et van donar la medalla. Moltes gràcies, Arcadi. La veritat és que quan preparàvem aquesta xerrada, l'Arcadi em deia «Ostres, jo és que en 15 minuts no en faig prou per parlar d'en Noni». Està fantàstic. Bé, i acabarem aquesta ronda
amb la seva gran implicació esportiva, social i cultural que ha tingut en Noni i segueix tenint amb la ciutat de Banyoles, com precisament es va exemplificar amb el discurs de l'entrega de medalla d'or de la ciutat l'any 2017. I ho farem amb en Josep Callís. En Josep Callís és arquitecte titulat per l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona l'any 2001, té el postgrau en rehabilitació d'edificis, d'habitatges del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya i és màster en mecànica de materials i estructures per la Universitat de Girona. Soci de Callís Marès Arquitectes, on desenvolupa tot tipus de projectes, col·labora des de fa 15 anys amb l'arquitecte Jeroni Moner, amb el que ha realitzat, entre altres, la reforma del Museu Arqueològic de Banyoles i el Pla Especial de Recs. Actualment compagina l'activitat arquitectònica amb la docència a la Universitat de Girona i la Fundació Politècnica de Catalunya. És també cap de serveis de formació de l'Escola Cerda de la Demarcació de Girona del Col·legi d'Arquitectes. Bé, primer de tot, donar-vos les gràcies per poder ser aquí. Jo tenia preparat una mica aquesta part més d'aquests conceptes més esportius que més o menys en Pau ja ens els ha explicat, però sí que m'agradaria apuntar una mica en aquesta recerca d'aquesta època. Això d'en Noni no conec prou, sinó que he intentat buscar documentació i m'agradaria de la part esportiva, que jo crec que s'ha dit de la part més important, una cita d'una entrevista que li vam fer quan va ser pregoner el 2002 a Ràdio Banyoles, que està en un cartipàs, el qual en Noni defineix que l'esport, diu, l'ensenyament més important que s'aprèn practicant esport aquí és el de l'amistat. T'habitues a treballar en grup i a sacrificar-te perquè l'equip guanyi. És una mica el que tant l'Arcadi com la Rosa també han apuntat tot aquest aspecte, és a dir, aquest valor de l'amistat i aquest treballar en grup que l'Arcadi ens ha demostrat aquesta facilitat, aquesta manera de treballar. Un altre dels aspectes, ja passant una mica a la part del TIN, fa poc, en una visita que vam fer al TIN, que serà el nou centre d'estudis, en Noni m'explicava com coses que arquitectes d'ara no sé si ho farien, al moment de la rehabilitació d'aquesta lluita de recuperar aquest edifici, en Noni, com Michel Riera i d'altres, van llogar una mena de màquina i van fer el sorrejat, per tant, dintre un núvol de pols, que es veu que hi havia algú fora amb una mena de manivela que feia entrar com d'aire i que havien de sortir cada 30 minuts perquè no aguantaven més i al cap d'una setmana encara treien la pols del nas. Per tant, aquesta implicació, aquesta part polièdrica, també no només des de l'estudi, sinó a posar-hi les banyes i aquesta tossuderia de la lluita. Després hi ha la part també política, de la implicació en la formació de fundador i col·laborador de la plataforma progressista, per aquestes ganes de transformar aquestes Banyoles en aquesta època postfranquista, una mica també amb les seves obres, que jo diria que són en aquesta època més contundents, més provocadores, en el sentit positiu, per despertar una mica la població. Fa poc, mirant un documental de la televisió, doncs vaig saber que l'oncle de Noni, Joan Alavedra, era secretari personal del president Macià i Companys, per tant, potser aquesta part política també li ha vingut. O com a mínim aquest tarannà que té, que jo trobo que és molt correcte, que mai és discordant, sinó sempre aquesta entesa, potser també ve d'aquesta part. Després, en principi, seria aquesta part més i parlaria la part més personal, que una mica la relació que va començar, de fet, la meva relació amb en Noni va començar fa uns 15 anys, que vaig anar un dia, jo estava arreglant una casa, que és el que visc al barri vell, davant de Santa Maria, i volia fer una consulta i m'havien dit que hi havia un Noni, que ja havia sentit a parlar, que és l'arquitecte que en sap més i que a més podia orientar. Així que li vaig demanar, la porta em va tenir la porta oberta, lògicament, com tots els estudiants que alguna vegada hi he anat, en Pau també el vaig conèixer a casa de Noni, precisament, i el dia que vaig arribar hi havia en Pere Castanyer, que estava reunit amb en Noni, que estàvem parlant del projecte museològic del museu, que estaven acabant de discutir. En Noni em va fer sentar, em va convidar a sentar-se allà al costat, i a través, primer poder com a delineant o dibuixant una mica passant entre els plànols, va ser una mica
el principi d'aquesta amistat i d'aquesta col·laboració. Però, de fet, la primera vegada que vaig sentir mencionar en Noni no va ser, a part de l'entorn familiar, que sempre em deien, si vas arquitecte has d'anar a veure en Noni, el que no hi havia anat, però anava com allargant, sí que amb el temps que poses en ordre, l'any 96 jo estava fent tercer de carrera i tenia un professor que era més monòton com a professor que ha fet la biblioteca de la Universitat de Girona, que havia a Sant José, però compartíem aula i al costat hi havia un professor que era molt més divertit, més dur, era bastant dur, jo no tenia professor, però anava a escoltar les seves classes i per tant abandonava aquell professor i m'anava a escoltar l'altre, que per mi tenia molt més interès i veia que era molt més motivat. En aquell moment, un dia, com que em veia massa regularment, em va preguntar tu d'on ets? I dic, jo soc de Banyoles. Després de deixar Banyoles molt bé, em va dir, diu, perdona, tu saps on era jo el 21 de juliol de l'any 69, al moment que l'home posava per primera vegada els peus a la lluna? Jo vaig dir, no. Diu, jugant a la petanca a la plaça Major amb en Noni Monell. Per tant, jo aquesta vivència, doncs veig aquesta, suposo, em trasllado d'aquella època més explosiva, i això em va portar també a la plaça, aquestes obres inicials que compartien amb l'Hilari Llesques, que ja els heu ensenyat, i tornem a la plaça, que de fet és el centre de la vida banyolina i que en Noni hi ha passat quasi regular, Noni la Dolors, el seu grup d'amics i companys quasi regulars com un rellotge. Jo us diria que, com a mínim l'època jo conec de 8 a 9, sempre els podies trobar, no sé que estiguessin a fora de Banyoles, o fins i tot en mal temps. De fet, fins fa pocs anys, si volies localitzar en Noni, era bastant complicat. O trucaves de 9 a 10 del matí, que era l'hora, si no, després no localitzaves i per tant quedava anar de 8 a 9 a la plaça. Ara és molt més senzill perquè fa un parell d'anys que té molt. Deixeu-me llegir un fragment. Tornem a la plaça, una mica... un fragment també del seu pregó, que va ser sobre de la plaça de l'any 2002. En Noni ens diu, des d'aquest angle privilegiat, em refereixo a Can Grilló, el cafè de la plaça, al marge de les tertúlies, reunions i nocturnitats, he mirat i remirat aquesta plaça, he contemplat la seva arquitectura i m'he fet moltes preguntes sobre la seva formació i transformacions i m'he donat d'innombrables detalls. En definitiva, l'he vista com un ésser viu que ha anat canviant al llarg dels segles, el qual admires cada vegada més i del qual en vols saber la seva història i, naturalment, en vols fer participar els altres. És una mica aquesta imatge de la plaça que he subratllat així en negreta, aquests punts que trobo que formen part, de la forma de treball del Noni que conec. En aquest cas, això és un dibuix de l'any 65, del Noni, fixeu-vos aquesta pulcritud, aquesta qualitat de dibuix. En aquest cas també, és aquesta imatge polièdrica, això ho té allà en el seu despatx, que sempre em va cridar l'atenció, l'altre dia vaig anar a tirar una foto, aquest detall, aquest disseny, que es va construir l'any 2005, que diu per les dones de casa, que és aquesta joia, per tant no és només edificis, no és només pensar en la ciutat, sinó també aquests moments de restauració, que comentava que també de restauració de ceràmica antiga que havia recollit quan feien les obres que llançaven del Col·legi d'Arquitectes. Voldria posar aquesta frase d'en Jordi Saballer-Pi, que és un personatge que va portar en Floquet, que en certa manera, la seva manera d'entendre el dibuix em fa pensar molt en Noni, perquè és aquesta manera d'entendre una mica la professió i la vida. Diu, per dibuixar cal observar amb atenció, si observes coneixes, si coneixes estimes i per tant protegeixes. Per tant, aquí ens lligaria també amb aquesta forma, com en Noni s'ha aproximat
en aquests edificis més patrimonials de Banyoles, en aquest cas els dibuixos amb aquestes anotacions, podríem tenir aquestes del típic, aquestes anotacions que si bé tots mireu, segur que en qualsevol publicació de Banyoles hi ha algun plànol que hi apareix, doncs segur que està fet en nònia, amb aquestes superposicions de les diferents, el monestir, les diferents superposicions i estudis, aquesta riquesa de plànols més enllà d'un simple dibuix, sinó que això ja ho fa els nous mitjans informàtics de l'AutoCAD treballar per capes, doncs ja ho feien en aquesta època, o aquest de Santa Maria. També cal destacar, és a dir, el paper de l'arqueta, durant molt de temps, com quasi el vigilant de l'arqueta, perquè si volies visitar-la, a part d'aquest disseny de la pròpia arqueta, que és un disseny magnífic, el que tenia les claus era anònim, que seria el codi, després al final ho va traspassar a l'administració, però aquesta implicació que l'arqueta s'havia de quedar a Banyoles, de defensar el patrimoni en el seu lloc. I tornant una mica amb aquestes paraules subratllades en negreta, del mirar i remirar, aquesta capacitat d'observació, d'anàlisi de l'entorn, a través de la plaça, l'estany, el museu, el monestir, tots aquests edificis, la Farga, que també n'hem parlat, el barri vell, els recs, que han estat uns dels seus companys de viatge també importants. Se'ls ha mirat i remirat, dibuixat i fotografiat. Qui no l'ha vist entrar a les obres, obres en marxa al barri vell, entrar, que és una cosa que jo em costa, si no és la meva, doncs entrar i investigar-ho tot, buscar aquells vestigis patrimonials que cregui que podrien ser o no, o investigar a veure si poden aparèixer, o aprendre notacions i mesures en edificis a carrers, a través d'un tros de paper o amb una llibreta. Fa uns mesos m'explicava encara que quan tenia 30 anys es passava molts dissabtes remenant l'arxiu de l'Ajuntament, de les llicències de les pesqueres, i encara tot aquest treball que va de 30 anys ara acabarà d'estar treballant per donar-li forma de llibre. Per tant, és aquest mirar i remirar. Fer-se preguntes seria l'altre, i buscar, investigar més en la seva formació. Encara abans d'aquesta última operació em deia que intentava sortir, caminar i fer aquest itinerari que quasi travessar fins al monestir, segur que amb aquesta mirada incisiva, reflexiva, buscant respostes a aquestes preguntes que li van sorgint i a la vegada poder trobar confirmacions de les hipòtesis i les teories plantejades. Quan es preparava per al col·loqui de tardor que es va fer sobre Santa Maria, sortint de casa, allà davant, encara recordo, mirant tot el volum de l'entrada, que és del 1800, no sé la data, i em deia, cada vegada que el miro m'agrada més, es trobo més interessant. Algun dia l'haig de dibuixar amb més precisió. Si mireu el seu arxiu, té dibuixat moltes de les pedres de les finestres gòtiques de Banyoles mesurades quasi carreu a carreu, i a part de tot el material de Masí, per tant el seu arxiu seria un arxiu digne d'investigació. I a més hi ha aquesta part que em vol fer participar els altres, és a dir, és aquesta transmissió a través, com a president del centre, que va potenciar molt la revista, el monogràfic de quaderns, aquestes investigacions, de posar en valor el del Vagant, muntar la revista del Vagant, i després, quan el Vagant, els últims temps també escrivia la revista de Banyoles, durant bastant de temps, aquest reportatge mensual sobre algun tema relacionat amb l'arquitectura. Quasi jo m'atreviria a dir que amb el matís que tocaria seria com el continuador, aquesta part que he vist jo, de Jaume Botinyà, d'aquest element de protecció. I tot aquest treball que ha fet, aquesta insistència, aquesta tossuderia, ha portat tot aquest patrimoni local que tenim, en els últims anys han acabat configurant, ell com a redactor o la majoria del pla especial del nucli antic o com a el pla especial de protecció del patrimoni, tenim ja una certa seguretat que totes aquestes lluites que porten tots aquests temps queden protegides per al més enllà.
últim volia parlar una mica del REX, també aquest treball que he tingut la sort de fer els últims anys, perquè ha sigut llarg, ha sigut una mica llarg, perquè a vegades és com una cuina que ha de fer xup-xup i que a vegades es para i torna a arrencar, però és important poder-hi reflexionar. I tenim, repassant allò imatges dels recorreguts, una mica com, no sé si m'atreviria a dir, com l'Espinàs, en aquells llibres de viatge, doncs en Noni s'ha recorregut i s'ha patejat, i jo últimament al seu darrere també. En aquest cas es queixava que anava massa ràpid, però els quilòmetres que vam fer són considerables. Fixeu-vos tots en la nota, prenent apunts, parlant amb la gent per voler integrar més. I després una petita feina que ara n'hi ha per fer. Durant molts anys també han recollit aquells projectes que es feien al barri vell i no sé si el 2010 o el Font Estudiant va pagar ell perquè li muntés una mica tots aquests plànols per intentar, que encara no està acabat, però tenir aquest mapa, aquest plànol de la Banyoles, bàsicament seria medieval, però del segle XVIII, com era el segle XVIII, amb les voltes i tots aquests vestigis medievals, que després aquí hi hauria és aquest una mica més de detall, que és un treball que té molt per córrer. També en paraules seves, diu, quan venia a Banyoles, el més important per mi era fer vida al carrer. Una cosa impensable a l'Eixample de Barcelona. Per tant, jo crec que ha fet molta vida al carrer, que se l'ha trepitjat, que ha parlat amb la gent i que, doncs... Per acabar, m'agradaria llegir un petit fragment de la introducció del llibre de Banyoles vora el llac, de Jaume Ferriol, de l'any 65, ja venia per Banyoles, que l'autor ha tractat als 5 cèntims de fa 2 anys. Diu, tothom es creu que el seu poble és el millor del món. Els de Banyoles també ens ho pensem, naturalment, però en aquest cas hi ha una diferència ben remarcable. Banyoles és el millor del món, almenys ho diu la gent de per aquí que té fama d'entenimentar. Jo no seria tan agosarat de dir que som el millor poble, ja podem dir ciutat, del món, però sí que us asseguro que després de la implicació de tots aquests treballs que hem vist de Noni, Banyoles ara és molt millor. Gràcies. Bé, moltes gràcies per aquestes 3 visions tan particulars i diferents de Noni i de la seva vida i de la seva obra. Bé, normalment obrim, quan acabem aquesta triple visió, un torn obert de paraules o de qüestions. Intentarem ser una mica breus perquè ens hem allargat una mica, ja són 9:45, però esperant que torni Noni, i així podem fer una closa. No sé si algú té alguna pregunta, alguna qüestió cap als 3 ponents que ens han acompanyat, o si, per exemple, per la interpel·lació que li han fet, en Toni Bramont ens vol explicar alguna cosa també de la seva experiència amb Se sent així, està massa. Bé, clar, jo veient aquella fotografia que l'Arcadi ens ha passat, jo tenia 17 anys. I sí, de fet vaig començar amb en Noni a fer delineant
quan t'explico, de fet, la gran experiència que he passat gràcies a passar pel seu despatx i, lògicament, em va canviar inclús el futur de vida que volia portar a nivell dels estudis i tot això, gràcies a passar realment pel despatx d'en Noni. També, com que també jugava a waterpolo, també hi havia una certa... Em feia gràcia perquè inclús l'havia tingut més o menys de monitor, també com feien cursets de natació i tot això, que esclar, lògicament la implicació amb en Noni al club va ser tremenda. I després vaig tenir la sort que li faltava algú que dibuixés, jo era molt jovenet, acabava de fer l'FP1, en aquells moments hi havia això, i vaig començar a treballar, vaig veure un món totalment diferent. Un món de cultura, ho veia molt seriós ell, com una persona... Era molt més seriós en aquella època que no pas més cap aquí, molt més, una persona madura i molt de caràcter. Però bé, les anècdotes serien, ara veig que entra, serien innombrables en aquella època. No explicaré les 4 anècdotes que poden arribar a fer cada gràcia. Recordo que en el seu despatx, per dues coses, teníem la ràdio posada, el dia que feien l'Helena Francis, i hi havia molt de silenci allà al despatx. Es havia d'escoltar l'Helena Francis, perquè realment era el hit de la programació que tenien. Vol dir que aquest sentit d'humor, en aquest sentit, estava bé. I realment, el record de sempre i tal, és que realment passava moltíssima gent al despatx. Era un no parar, també moments de festa, recordo molts moments del futbol, que era realment impressionant, es feia a l'estadi del despatx, i realment aprofitava, com bé deia, tots plegats, aquests moments de la vida, aquests moments bons i tot això, era molt petit, ens ho anàvem visquent moltíssim. Jo només t'hi puc agrair, diguéssim, realment el nivell o la influència forta d'estimar, hem dit abans, la cultura, d'estimar l'arquitectura, d'estimar tots aquests moments, aquestes coses culturals i fer-ne, diguéssim, fer un cert seguiment i també col·laborar-hi, com he fet en moltes ocasions, i també treballar-hi en altres coses i realment, diguéssim, l'aprenentatge d'ell, diguéssim, cap a mi, jo només puc donar gràcies o agrair que estic, diguéssim, per realment la visió de la capacitat de ser curiosos per aprendre. Aquesta curiositat, diguéssim, realment és molt de bé. No vull allargar més perquè seria magnífic i felicitats a Noi i espero que acabem de col·laborar en moltes altres coses. Gràcies. Moltes gràcies i bon vespre. Deixeu les 10 a casa, per tant, també seré molt breu, però en tot cas, primer, un plaer enorme que molt content que en Noni ens pugui acompanyar. I dels col·loquis de tardor és l'únic que ens pot acompanyar, no? I que avui estiguis aquí, Noni, també vol dir que te trobes millor, amb qual cosa ens n'alegrarem tots. Però, sobretot, com un alcalde d'aquesta ciutat, el que li fa falta és tenir persones com en Noni, perquè sempre el tens de col·laborador. I una persona que s'estima la ciutat com en Noni, ja n'hi ha, però n'hi ha pocs, n'hi ha més. Per tant, gràcies, perquè l'estima és immensa, però la col·laboració també. És a dir, per venir-te a dir que hi ha coses que no li agraden, és cert, escolta això, no, em sembla bé, sempre des d'un absolut respecte, però alhora també sempre està disposat a ajudar. És a dir, jo, em sembla, Noni, que és el que hem tingut amb més nòmines, no? És a dir, perquè al final, jo fa 14 anys que soc alcalde i no has deixat ni un dia de treballar per l'Ajuntament, perquè en definitiva és per treballar per la ciutat. I la veritat és que el preu és el que menys importa. El que més importa és poder-hi ser. Pla de recs, quan hi ha una cosa, escolta, jo ja hi seré. POUM, no hi hauries de ser, en el POUM també hi és, no? En tot, jo ara no podria dir moltes de les coses que hem pogut fer a la ciutat al llarg dels anys. Segur que en Joan Solana, que va precedir a l'alcaldia, també sempre tenies en Noni de col·laborador, de persona que ens ajudava, no? I ens ajuda. I si res més no, aquells divendres a la tarda, que a vegades quedem allò un parell d'hores, o
fins al vespre, fins a l'hora d'anar a plaça, però que, en definitiva, en 2 o 3 hores fas un repàs de tota la ciutat, de tot el que hi ha, de tot el que veu, de tot el que no veu, i també alhora a vegades el crido jo per dir-li, escolta, a veure, això com ho faries, això com ho veus, això com ho faries. Per tant, per nosaltres, Joan, si estàs d'acord amb mi, ha estat un assessor, i és un assessor extraordinari i excel·lent, perquè sempre hi és i no té mai un no, perquè quan dius una hora no n'hi és allà, i si és a les 10 del vespre també, i per tant això cal agrair. Per tant, avui aprofito en aquests 5 cèntims per fer 5 cèntims del que tu ens ajudes i sobretot per agrair-t'ho i agrair-te l'estima que tens per aquesta ciutat. Gràcies, Noni. Bé, si us sembla, amb aquestes paraules de l'alcalde i amb la visió que hem tingut de Noni, que entre altres l'hem definit com a passional, tossut, harmoniós, reflexiu, discret, curiós, amic i molt generós, donaríem per tancada aquesta tercera sessió dels 5 cèntims d'aquest any, agraint sobretot la presència de Noni entre nosaltres avui.